Entre els segles X i XIV, el catarisme va ser un moviment dins la religió cristiana que promulgava els valors de l'austeritat i de tornar als orígens, i que es va estendre per l'Àsia Menor, els Balcans, el nord d'Itàlia, Occitània, Renània, Xampanya i Catalunya. Així doncs, el catarisme s'estengué per tota la cristiandat, tant en l'àmbit occidental llatí com en l'àrea oriental bizantina ortodoxa. Els seguidors d'aquest corrent es coneixien com a càtars o també albigesos. Sovint s'anomenaven a ells mateixos bons homes o bons cristians. Concretament al sud de França i nord de Catalunya van tenir una importància considerable i en aquells temps el fet de contradir a l'Església establerta originava un continu de conflictes bèl·lics que van marcar aquests segles foscos de la història d'Europa. Els papes successius que promulgaven un tipus de religió pel seu benefici van entrar en una croada contra aquests bons homes, amb la intenció d'eliminar tota espurna que anés contra els seus interessos, tot tractant-los d'heretges. La Inquisició prengué un paper important i molts dels acusats per aquests tribunals s'acabaven a la foguera. Un dels aconteixements més destacats va ser que, l'any 1244, després de gairebé un any de setge sobre el castell de Montsegur, el rei de França, juntament amb el suport papal, van conquerir la fortalesa i, posteriorment, a tots aquells que no van voler renegar del seu catarisme, els van cremar en l'anomenat Pla dels Cremats. Tot i aquests fets, l'erradicació del catarisme occitània no es va considerar completa fins l'any 1321, on l'últim càtar documentat, Guillem de Bellibasta, va ser capturat a la localitat pallaresa de Tírvia i després d'uns mesos empresonat a Castellbò, va ser deportat a Vila-roja de Termeners i cremat sota els dominis del bisbe de Narbona. En aquesta ruta hem seguit algunes passes històriques d'aquests fets, tot enllaçant el conegut Camí dels Bons Homes, o GR107, amb el camí de l'últim càtar. Tot començant prop de la localitat de Berga, al santuari de Queralt i arribant-nos fins a Foix, per després seguir vers al sud per acabar a l'Arc d'Urgell, concretament a la Seu d'Urgell. En total són 18 jornades de ruta, fent 390 quilòmetres de recorregut i uns 15.000 metres positius que ens mostraran indrets sorprenents de les comarques del Berguedà, la Cerdanya, l'Arieja, el Pallars Jussà i l'Arc d'Urgell. En general són etapes llargues i amb forts desnivells, no per això l'esforç ens farà ignorar la bellesa d'aquest itinerari. El valor natural, juntament amb la història d'aquestes contrades, ens faran descobrir un territori excepcional que ho tenim més a prop del que pensem. Deixeu-vos, doncs, endinsar en el territori càtar. Començarem la nostra aventura des del santuari de Queralt, sobre la localitat de Berga, i seguirem les marques del GR. Bé, ens trobem al santuari de Queralt, on comença el GR107, popularment conegut com el Camí dels Bons Homes. Qui eren aquests bons homes? Eren els càtars, els indignats de la seva època, que volien tornar a l'austeritat de l'Església, etc. Fins al petit nucli d'Espinalbet, on ens enfilarem a les proximitats de la Serra de la Figuerassa, que creuarem per l'oest tot passant pel Pla de l'Estany i entre Fagedes i Pinedes agafarem l'antic reconegut del tren que s'utilitzava per l'explotació minera fins al poble abandonat de Peguera. Des d'aquí seguirem fins a les immediacions de la Serra d'Ensilla, sota els peus de l'impressionant Roca Gran d'en Farrús, on les cordades més valentes poden trobar itineraris verticals de gran bellesa, però de molt compromís. Després de penosa pujada als peus d'aquesta gran roca, arribarem al sostre de la jornada, a 1.979 metres, tot passant un petit coll. Des d'aquí ja es veu el pas del Portet, on arribarem aproximadament una hora més tard. Aquí la cara sud del Pedraforca se'ns mostra amb tota la seva grandiositat i per camí ben marcat i pista davallarem a Feners. En pocs quilòmetres arribarem a Gósol, on acabarem aquesta dura primera jornada. Ara ja millor, no? Hem arribat després d'11 hores quasi de pateo. Pues res, ja som a Gósol, Parada i Fonda, i demà a Bagà.
Sortirem de la plaça Major al costat de l'església i pujarem de mica en mica fins a una àrea recreativa. I per fortes pujades arribarem al Colell i amb molt bones vistes de la cara nord de l'omnipresent Pedraforca. Des d'aquí fins al final de la jornada seguirem la majoria de l'estona pista forestal en molt bon estat. Anirem perdent alçada i passarem pel Coll del Torn, Coll de la Vena i el Coll de la Bauma. En aquest últim coll deixarem una estona el vial i seguirem marques taronges dels cavalls del vent, fins a prop de Sant Martí del Puig, i passarem per Cal Cerdanyola. I a tan sols hem de seguir 5 quilòmetres per pista fins a la localitat de Bagà, on trobarem diversitat de serveis i podrem gaudir de la seva plaça medieval. Bé, bon dia. Avui estem a la tercera jornada de la ruta que ens portarà des de Bagà al Berguedà fins a Bellver de la Cerdanya, concretament a la Cerdanya. Canviem de comarca i creuarem pel Coll del Pendís. Avui fem una petita variant, en comptes d'anar cap a Greixa, pujarem pel Sempedrat. Farem 5 quilòmetres del camí d'ahir i pujarem per un lloc que no està marcat al GR, però pensem que val la pena que ho veieu, perquè hi ha uns salts d'aigua i hi ha el bullidor de la llet, que ja ho veurem, i val la pena creuar per aquí. Arribarem al refugi Sant Jordi i d'allà ja creuarem de comarca. Doncs res, a gaudir de les imatges. Som-hi! Podem remuntar als empedrats fins a trobar el refugi. Realment és molt recomanable, però desaconsellable en cas de pluja o que hagin hagut grans aiguats el dia abans, ja que el camí creua en diferents ocasions el riu dels Empedrats. Des del refugi, en poc més de mitja hora arribem al Coll de Pendís, a 1.786 metres d'alçada, pas habitual del Berguedà a la Cerdanya i el punt més baix de la serra del Cadí-Moixeró, però que en el nostre cas serà la cota màxima de la jornada. Deixarem la pista del Pendís que ens queda a la dreta i seguirem marques del Gerre per corriols entre avets i pins, fins al refugi dels Cortals. Des d'allà, i deixant al poc la pista forestal, baixarem fins al Pla de l'Ingla. En aquest pla creuarem un pont sobre el torrent de l'Ingla i seguirem durant uns 8 quilòmetres una pista forestal que en suau baixada i sempre pel marge esquerre del riu ens farà passar primer per Talló i finalment arribarem a la Bellver de Cerdanya. Aquí serà important reposar i agafar forces per afrontar la que sens dubte és l'etapa més dura i llarga de tota la ruta. Sortirem ben d'hora de Bellver i baixarem fins a la carretera N260, tot creuant el riu Segre, i seguirem aquest vial durant uns 2 quilòmetres i posteriorment per pista. Arribarem en unes 2 hores a Prullans i per camí ben senyalitzat i frondós passarem per Ardòvol. Aquí tindrem un parell de quilòmetres de carretera i després la deixarem per agafar Corriol fins a Sant Marc, després d'haver creuat de nou la carretera en les proximitats del Vilar. A partir d'aquí agafarem una incipient pista pel marge dret del riu de la Llosa i anirem guanyant alçada molt lentament fins al Molí del Salt, que és un molt bon lloc per poder gaudir d'un bany refrescant i gaudir de l'indret. Seguirem el nostre llarg ascens i de mica en mica l'ambient ens mostra més alpí i ens trobem ja dins de la vall de la Llosa. Un cop passada la barraca dels Esparvers i el creuament amb el GR11, seguirem sempre al nord i enfilarem el tram final de la vall, per Grans Prats fins a la Portella Blanca, a 2.517 metres d'alçada. Mitja dormida em repeties en veu baixa, el meu cor està a casa, el meu cor està a casa. Des d'allà tenim boniques vistes del que portem i el que ens queda. Podem admirar les crestes frontereres així com les estribacions del Puig Pedrós i on destaca la cresta Peiraforca Roc Colom. Ara només ens queda davallar durant uns 10 quilòmetres la vall de Camp Cardós fins a la localitat de Porta.
bon dia, cinquena jornada, després d'una jornada de descans a Porta, entrem ja a l'Arieja francesa i anem a Merenys-les-Valls. Abans, però, haurem de creuar el port de Portet-Pimorens a uns 2.000 metres d'alçada. Sembla que el temps aguanta, res, amb piles carregades, continuem sempre amb il·lusió! Sortirem de la petita localitat de Porta i remuntarem primer per pista, després per corriol ben marcat pel mig de les pistes d'esquí fins al coll de Pimorent, a 1.920 metres d'alçada, on podrem divisar el Pas de la Caça i altres muntanyes andorranes. Un cop aquí, encara hem de continuar pujant pista fins a la cota 1955 i des d'allà davallar fins a la localitat de l'Hospitalet, que es troba a 1.279 metres sobre el nivell del mar. Ara ja només ens queda seguir durant uns 10 quilòmetres per camí ben marcat, en ocasions pista i en ocasions corriol, tota la font d'avall fins a la localitat de Merenys-les-Valls, on trobarem un merescut descans a l'Egit, que es troba en l'agregat d'Eibes, on destaca la seva església romànica sense teulada. Aquesta etapa es pot considerar un puja i baixa, tot i que la baixada se'ns farà més llarga que altra cosa. Sortirem de l'Egit per forta pujada i arribarem a les proximitats del Cap de Carbon i el Cap de Camp, fins al Coll de Jou, a 1.702 metres d'alçada. A partir d'ara, caldrà seguir una inacabable pista forestal que fa molts revolts fins a les proximitats d'Ulrlu i d'aquí fins a Orgeix. Un cop creuada la localitat, deixarem el Gerre a la dreta i que s'enfila a l'Eportell i seguirem la carretera D22 durant uns 3 quilòmetres, fins al final de l'etapa, que és a Aix-les-Thermes. Bon dia de nou, setena etapa, Aix-les-Thermes, Comús. Com podeu comprovar, i estem a una central hidroelèctrica, de les moltes que hi ha en aquesta zona, on, com no, l'home ha aprofitat sempre la força de l'aigua per produir electricitat. Però res, avui una etapa que es veu que és bastant panoràmica de tot el Pirineu i uns 23-24 quilòmetres i esperem que avui no ens atxitxarrem perquè donen altes temperatures. Som-hi! Des de la localitat termal remuntarem primer per carretera i després pista i corriol fins a les Granges Fornit, fins als peus d'Escú, on empalmarem de nou amb el GR107. Seguim el nostre recorregut entre boscos frondosos i arribem a Sorgeats. Aquí ens desviem vers l'est i ens enfilem per forta pujada entre camps de falgueres. Després d'una bona suada, creuem el coll d'Iju i per pista ampla arribem al coll de Pierre Blanche. Una mica abans deixarem el desviament vers el refugi de Xiula, que es troba guardat. Amb bones vistes de les muntanyes i al sud de la mítica silueta de la dent d'Orlu, seguim la pista que ens portarà a una cabana de pastor i des d'aquí en forta pujada arribarem al coll de Balaguer. Des d'aquest punt baixarem per corriol entre Fragedes i arribarem per pista a la part alta de Montallú, al costat de les restes del castell. Seguirem marques fins a la localitat de Prades i ja des d'aquí tan sols ens quedarà poc més de 4 quilòmetres fins al final de la jornada a Comús, per camí planer. En aquesta petita localitat, el nostre camí s'ajunta amb el GR367, Les Sentiers-Catard, i que fins a Foix les marques i etapes seran comunes. Sortirem de Comús i després d'uns 3 quilòmetres de pista entrarem dins de les gorges de la Frau, on podrem gaudir d'impressionants parets de més de 200 metres d'alçada. Davallarem per camí fins a la sortir a una pista asfaltada, que durant 3 quilòmetres ens portarà a l'àrea recreativa de Pelell. Aquí agafarem forces per la forta pujada que ens espera. Un cop acabades les fortes rampes i després d'un tros planer, ja podrem veure entre els arbres les ruïnes del castell de Montsegur. Arribarem finalment a aquesta petita localitat que ha conservat el seu ambient i on cal recordar que l'any 1243 les tropes del rei de França, juntament amb el suport papal,
van conquerir aquesta fortalesa i posteriorment cremar a més de 200 persones que no van voler renegar de les seves creences. Concretament va ser el Pla dels Cremats. Trobem el Pla dels Cremats. Què és el Pla dels Cremats? Doncs es veu que l'any 1300 i pico, quan es van conquerir el castell de Montsegur els francesos, l'últim bastió, l'últim reducte càtar, doncs després d'un any, gairebé d'un any de setge, va haver de sortir la gent que quedava al castell i tot aquell que no va voler entrar a la religió que deia el papa del moment que havia de ser la correcta, doncs res, els van cremar. Així de clar, unes 200 i pico persones, doncs, volent ser fidels al catarisme, doncs els van cremar. És el que va ser en aquests prats aquí, per això li diuen el Pla dels Cremats. Doncs res, cal dir que la construcció que hi ha ara no és pas la càtara, ja que els francesos la van destruir totalment, sinó que és un castell posterior, un castell càtara es trobava allà. Doncs res, ja veieu el que té la història. Nosaltres seguim els passos cap a fora. Passat aquest punt històric, seguirem el nostre recorregut fins a la localitat de Montferrià. Des d'aquest últim poble, sortirem en forta pujada per pista i anirem guanyant alçada per després tornar a baixar. Seguirem les indicacions de Curzon i un cop superat aquest, trobarem un monument als caiguts en la Primera Guerra Mundial, ja a poc més d'1 quilòmetre del final d'etapa, on podrem observar les ruïnes del castell de Rocafixada, per sobre del nucli habitat. En aquest hídric poble trobem 2 gits de tap, però cap tenda de serveis. Sortirem de Rocafixada als peus de les restes del castell i seguirem en suau pujada per camí fins al petit nucli de l'Eixer, que l'haurem de creuar. Arribem al pas de Falcó, entre el cap de Touron i el pic de l'Aspre, a uns 950 metres d'alçada. Ara, per bona pista, passem per impressionants fagedes i la seguim fins al punt on ens desviem vers el sud, que és el coll de Port-de-Pa, a 795 metres d'alçada. Aquí cal recular per pista 1 quilòmetre aproximadament i baixar per corriol vers el sud fins a la localitat dispersa Montgaliard. Des d'allà, entre urbanitzacions i carretera, arribarem a Foix, final de la nostra primera part de la ruta i que ben bé es mereix una jornada de visita pels seus carrers i sobretot al castell, amb les seves 3 torres. Emprendrem la segona part del recorregut i que seria el seguiment del camí de l'últim càtar, apropant-nos a la localitat de Tarascon-sur-l'Ariège. Des d'aquí remuntarem la llarga vall del riu Vic de Sos, tot passant per les localitats de Nió, Capolat, Vic de Sos i Ausat, entre d'altres. Des d'aquesta última ja podrem veure les muntanyes frontereres, concretament el massís del Montcal, que amb més de 3.000 metres es confereix com el sostre de l'Ariège. Aquesta etapa acaba en Manicú, un petit nucli on hi ha habilitada una git de tap, molt acollidora i amb molt bones prestacions per descansar i reposar forces per la bonica, però exigent etapa de l'endemà, el pas dels Pirineus, pel port de Huet. En aquesta nova jornada haurem de remuntar per carretera durant més de 5 quilòmetres fins a l'embassament de Saucent, que va ser construït durant la dècada dels 80 i comprèn una gran reserva hidràulica en aquest punt del Pirineu. Seguirem la pista al costat d'aquest mirall de les muntanyes i mica en mica anirem guanyant alçada per verds prats on pasturen lliurement els ramats i ens desviarem ara ja sí per forts pendents fins l'estany de Socarrant. Des d'allà ja només ens quedarà un últim esforç fins al port de Huet, a 2.507 metres d'alçada, just al costat de la Pica Roja. Gaudim d'amplis horitzons, sobretot per la vessant catalana, i contemplem la part alta de la Vall Ferrera, amb les muntanyes andorranes a la nostra esquerra. Davallarem cap al Pla de Huet a 2.000 metres d'alçada i arribarem al refugi de Vallferrera, punt habitual d'inici per assolir la Pica d'Estats, sostre de Catalunya.
Des del refugi baixarem tota la vall fins a Llavorsí, passant per Àreu, Alins, Ainet de Bassant, entre altres nuclis. El camí segueix en la seva majoria l'antic camí ral i passa en bona part al costat de la Noguera de Vallferrera, fins a que Araós es desvia fins a Tírvia, on ens diu la història que l'últim càtar documentat, Guillem de Bell i Basta, després de ser traït, va ser capturat mentre es dirigia cap a Occitània. Un cop passada aquesta localitat, davallarem fins a la Noguera de Cardós i ja finalment arribarem a Llavorsí, al costat de la Noguera Pallaresa. Des de Llavorsí seguirem l'antic camí que anava del Pallars a l'Alt Urgell, tot remuntant forts pendents vers l'est i després de pujar i baixar en diferents ocasions per camí realment vertical, arribarem a l'ermita de la Mare de Déu de Biuse. Seguim per terreny una mica poc definit al principi, fins que després d'una forta baixada fins al riu de Santa Magdalena i posteriorment arribarem a la petita localitat de Montenartró, on hi ha la possibilitat d'acabar la jornada. En les proximitats d'aquest nucli hi ha un altre poble anomenat Romadriu, que es considera el poble habitat més subac de tota Catalunya, on a l'hivern s'arriben a temperatures extremadament fredes. Seguirem el nostre recorregut entre pinedes per camins i pistes fins a trobar-nos Sant Joan Vell, un antic nucli que servia de posada i on hi havia una església. Actualment s'han conservat les restes i hi ha plafons explicatius que ens expliquen la història d'aquest indret. Ja per bona pista arribarem al refugi de la Basseta, centre de l'estació d'esquí nòrdic de Sant Joan de Lerm. A pocs minuts hi ha l'església d'estil gaudinià de Sant Joan Nou, que no ens deixarà indiferents al seu pas. Creuarem el coll de l'Eix i davallarem entre pinedes cada cop més esclarissades fins a la localitat de Castellbò, on destaca la seva basílica i les restes del seu castell, així com l'entramat medieval del nucli antic, que s'ha mantingut després de 30 anys. Aquesta localitat va ser un important nucli de comunicacions i un dels comtats importants de l'època. Ja en l'última jornada de la nostra gran ruta, caldrà apropar-nos a la capital de l'Alt Urgell, però es tracta d'una etapa també exigent, ja que no acaba de perdre alçada de forma decidida i el camí ens fa pujar i baixar continuadament fins a Aravell i malgrat això no acaba de ser una direcció ben marcada. Malgrat el cansament, aconseguirem arribar a la Seu d'Urgell i on podrem donar per finalitzada aquesta ruta. Doncs res, ja ho tenim després de gairebé 3 setmanes de pateo por tierras càtaras. Arribem al final de la ruta i acabem a la Seu d'Urgell. Res, bastant durillo, però molt bé, camí dels Bonsomes fins a Foix i tornar pel camí de l'últim càtar que ens ha deixat aquí a la Seu d'Urgell. Si volguéssim acabar el camí de l'últim càtar hauríem d'arribar-nos fins a Bagà, són 3 etapes més, però bé, ja hem tingut prou. Som-hi! Aquesta aventura va començar gairebé 3 setmanes enrere i ens ha fet creuar en 2 ocasions al Pirineu, la primera de sud a nord i la segona de nord a sud. Hem conegut història, paisatges, tradicions, natura i sempre de la millor manera que es pot fer, caminant. Esperem que l'aventura us hagi agradat, però no us moveu encara de davant de la vostra pantalla, ja que darrere del muntatge sempre hi ha moments que no es veuen. I aquests també són part del camí i que donen aquell toc d'improvisació i naturalitat que fan la ruta tal qual. I recordeu que tot el que fem s'ha de fer amb il·lusió, ja que aquesta és un dels motors més grans que existeix, potser no mou muntanyes, però sí ens dona les energies per seguir endavant i aconseguir els nostres somnis. Com va, Esther? Això dels quilòmetres penso que estan malament. Mira, parla. Ja estàs. Res, això no és la cabana del
pizza? Pots fer pizza una mica? ¿Qué hace? Agua calenta. ¿Aigua calenteta? Ya. Xorros! Que llevo això? Cabrona. Així portem tot el camí, aixecant-nos una a l'altra per poder caminar. Ja fa cap aquí. Mira que aquí, vine. No vaya davant teu. Home, no queda real. Ja està, vine, no. Mira que m'enriu. Era pari. Vamos, Morning. No pot ser una que ja una sex symbol. Por the way. Ai, de Catalunya. És un fan. Catalunya. França. Catalunya. França. Quarta jornada. Vinga. Què? Com ho tenim, això? Bé, ja. Punt d'acabar. Etapa de dos. Déu-n'hi-do. Ai. Queden res, 1 quilòmetre de xavalà. Pues ya, el cartel d'un bar. Hay un bar, ¿no? El cartel d'un bar. Hay un bar.